la intervenció de Josep està un poc en la línia del que havia dit abans Emili, la proposta que fa Josep de retirar el punt, fer una comissió, constituir una comissió de treball i fer les coses bé, no anar fent pedaços i no anar a tranques i barranques, com diuen en castellà. Per nosaltres, perfecte, retirem l'esmena, retirem tot, se retira el plec de condicions, ens prenem el temps necessari i fem un plec de condicions en condicions avantatjoses per al poble, valga la redundància. Com sabem que això no passarà, qualsevol de les esmenes que han presentat tant Més al GMSI com Esquerra Unida són infinitament millor i més avantatjoses per al ciutadà i per a l'economia municipal que la que planteja el grup que està en el govern. Per tant, tot i que pensem que no és ninguna barbaritat que el pàrquing sigui gratuït, atesos a la conjuntura econòmica actual, per això no faríem mai en la vida un ple de condicions per a 25 anys. Això seria una solució primera per a 3, 4, 5 anys, fins que la situació econòmica millore. Quan la situació econòmica millore, ja farem un ple de condicions perquè ho gestioni una empresa, conforme calga, però mai de la vida fer-ho ja d'entrada per a garantir-li beneficis a una empresa i que els ciutadans tinguin que pagar, a més, per a utilitzar el pàrquing. Per tant, recolzarem les esmenes de Més al GMSI, recolzarem les esmenes d'Esquerra Unida i no recolzarem les del Partit Popular. No per l'esmena en si, sinó perquè és un exemple més, l'enèsim exemple de la vostra precipitació. Heu fet un plec de condicions que ens doneu 2 dies abans de la Comissió d'Hisenda i vosaltres mateixa se n'adoneu que heu comès errades en el plec de condicions i heu de fer una esmena que ens doneu el mateix dia de la Comissió d'Hisenda perquè estava mal.